quan la llegia, sempre se'm va ficar al cap i li vaig dir amb ella que si aquesta novel·la tingués un bon màrqueting d'aquests que fan les empreses grans, amb novel·les d'autors ja més consagrats, jo crec que podria arribar a ser un bestseller aquesta novel·la. O sigui, que és una novel·la que ha de tenir un gran recorregut, que jo espero que ho tingui, no? Com vol dir que aquell dia ja no vaig dinar. Perquè és veritat, és així, el que passa que, clar, amb escriptors com ella, en aquest cas, doncs, de vegades és difícil, no? Que tant l'editorial com encara que ella hagi guanyat molts premis, doncs, bueno, poder fer més propaganda del que donen els propis mitjans, no? Però jo crec que si fos d'aquestes que vas a Madrid i estan a les piles de totes les llibreries i es fa propaganda, jo crec que seria un bestseller. Jo espero que almenys per la boca a boca i les presentacions que ja vagi fent realment ho acabi sent perquè serà així. Els personatges també són curiosos, no? Té personatges que, bueno, tots els personatges per mi estan ben entrenats, estan ben lligats, i que té personatges doncs, com el que ens agrada també llegir, no? Que lluiten per sobreviure, per sortir-se la vida, per tenir una vida digna. També personatges molt solidaris, que ajuden als altres, que són capaços de sacrificar-se, la paraula sacrificar-se no m'agrada, però sí d'una manera de donar part seva, del seu benestar als altres, no? I part de ser solidaris, d'ànimes que ajuden als altres, també té ànimes negres, també té moments. Ànimes negres com el carbó, perquè són molt dolentes, els dolents, no? Aquesta novel·la passa a diferents llocs. Jo no us diré què passa, però sí que passa a llocs com, per exemple, a Holanda, a un poble que es diu Lisse, que és un poble molt important per les flors i les seves espècies diferents de flors, que també tenen part en la història. Passa a Amsterdam, que llavors era en aquell segle que ja fa la història, era una de les ciutats més riques del món, i vaig llegir-ho buscant que la borsa d'Amsterdam va ser la primera que va funcionar cada dia, que eren gent impossibles. No els personatges dels quals parlem, però sí la vida que llavors es vivia en aquesta ciutat. A Londres, a un poble que es diu Eyam, que és un poble conegut per una cosa que passa en aquesta història, que era un poble que va patir molt la pesta que va assolar en aquelles èpoques, però no us explicaré més, perquè ho heu llegit també. I a Anglaterra hi ha diferents escenaris, entre els més importants podríem dir que a Londres, on ella es fixa en un incendi que va haver a Londres l'any 1600, i a partir d'aquí també forma part d'aquesta història.